ser ben a l'escola a migdia. Us farem una recepta molt amorosa. El pa respectuós amb tomàquet amb arròs. Ara us presentem els ingredients. El pa respectuós, el tomàquet amistós, la llonganissa de la risa, l'oli feliç i la sal generosa. Fem el pa respectuós i el tallem per la meitat. El tomàquet amistós i el suquem amb el pa. I afegirem la sal generosa. I l'oli feliç. I per últim hi posem la llonganissa de la risa. Esperem que aquesta recepta de pa us hagi agradat el dia i us doni molt de